totes aquestes robes sí que podràs fer uns vestidets semblants, que aquest no el toquis, perquè això també té molt de valor. Voleu conèixer la història de la nina, oi que sí? Quan la nena té una nina, la vesteix i la pentina. Acaba d'esto, vivia una senyora molt rica. Aquesta senyora es deia Júlia. Volia afillar la filla de los masovers. Sempre ayudava al camp a collir avellanes, garrofes i olives. Quan la milla va fer la comunió, li va comprar un vestit i una nina. La nina era mágica. Un día está aquí y un día está allá.